Enguany commemorem el 50è aniversari de la mort d'un dels escriptors més extraordinaris de les lletres catalanes, Josep Maria de Sagarra, poeta de vers ric, àgil i entenedor, dramaturg popular com cap altre en el nostre segle XX, prosista excepcional que va assolir cims ben alts del català contemporani. Volem recordar-lo i honorar-lo en aquesta jornada acadèmica inaugural. Estic francament cansat que cada vegada que es parla del Teatre de Sagarra s'alcin un munt de dubtes, un munt de cauteles, no sé quantes consideracions sobre si aquesta o aquella obra o aquella altra s'aguanta o no s'aguanta, sobre quina pot ser la seva vigència i la vigència general de l'autor de Rondalla d'Esparvers i de la filla de Carmesí. Uf! Una verdadera llauna, de veritat. Potser alguns de vostès poden pensar que aquesta és una qüestió antiga, de fa temps i superada. Jo no ho crec pas. El fet mateix que enguany cap empresa teatral privada amb recursos, que ara sortosament n'hi ha a Catalunya, ni el que es vol pitjor, que cap teatre públic hagi commemorat el cinquantenari de la mort de Sagarra amb alguns muntatges d'obres seves més representables, em fa pensar en l'existència perenne d'aquesta nosa, en la persistència d'aquelles reserves. Altrament, si es tractés d'un simple oblit de l'aniversari, la competència dels responsables dels 20 teatres, no em faci dir noms, s'hauria de considerar ara més que mai seriosament avariada. Confesso que tot el que he fet fins ara, i és molt possible que tot el que faci mentre duri la meva vida, no són ni seran altra cosa que provatures. I no em fiaré mai d'aquell home que diu: el públic no m'ha comprès. Si no t'ha comprès, és que no t'has explicat d'una manera prou clara. El teatre deu ser clar i directe, i no hi pot haver vacil·lació entre l'escenari i els ulls i les orelles de l'espectador. L'espectador, quan s'entusiasma amb una obra, pensa que allò que veu té un batec de cosa viscuda, i per això s'entusiasma. Però és que l'espectador sofreix un engany, el diví engany de la poesia. I aquest engany, producte del cervell de l'artista, té una vida i una veritat més profundes que les que tenen les coses viscudes. Si hi ha una cosa difícil de realitzar, si hi ha una lluita seriosa en la vida de les lletres, creieu-me que aquesta cosa difícil i aquesta lluita es troben en el teatre. I és per això, precisament, que atrau i fascina. Perquè el teatre és cosa de baralla i d'ambició. Cosa, en definitiva, humaníssima. Jo tinc l'atreviment de provar si puc fer-vos somniar una pica. I us juro que estaré més que satisfet si ho aconsegueixo. I si del somni d'aquesta nit encerba la vostra memòria un record amable. Quan la passada del Benafina a la tarda tèbia del mes d'agost penges com una morta gavina dalt de la pedra grisa del Rosso. Des de les blanques parets estretes veus una mica de mar només i encara et poses tot de puntetes, blanc cementiri dels mariners. Ningú que els vespres a tu s'atansa per la drecera magra dels horts dirà quan vegi l'esquena mansa que ets el pacífic postal dels morts. No et dignifiquen l'antiga esquerra de les costelles, màgic xiprés. Només et volta la vinya verda, blanc cementiri dels mariners. És una vinya plana, com totes. Ni tu les veres, ni pensa en tu. Dels ceps li pengen les fràgils gotes tornassolades del vi madur. Aquelles bèsties que sol haver-hi en la pelada pau dels costers se't fan amigues sense misteri, blanc cementiri dels mariners. Tant a les clares com a les fosques, res de besardes, res de perills. Tots els migdies són zecs de mosques, tots els capvespres desmai de grills.
I a trenc d'albada lleu transparència. Còbits que piulen pels olivers i sempre un clima d'indiferència. Blanc cementiri dels mariners. Queda inaugurat el curs acadèmic 2011-2012 de l'Institut del Teatre. Moltes gràcies.